La quarta edició del Festival Còmic de Figueres ha portat per primer cop a Catalunya l'espectacle Agabum, que ja ha triomfat per mig món. La companyia d'artistes russos i ucraïnesos establerts a Las Vegas van participar durant 10 anys en 2 espectacles del prestigiós Cirque du Soleil. La seva trajectòria artística va catapultar l'èxit als números de pallassos del Cirque du Soleil. Ara fa 9 anys que aquests enginyosos pallassos russos van per lliure amb el paper com a fil embolcallador. Agabum, aga, bum, bum, aga, bum, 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 aga. Aquest paper és un compte enrere d'aquesta confusió. Moviment de pallassos en el temps, saps? Entre un sketch i un altre es connecten totes les arts entre si. Passatges trepidants, perfecció gestual i humor sense paraules, amb efectes visuals enlluernadors. Suposo que ho puc concentrar tot en una hora. Així podeu veure la nostra vida. Jo en tinc 47. Molt ràpid, en una hora. El públic que ha fet el ple al Teatre al Jardí de Figueres ha jugat amb aquests artistes de sòlida base acadèmica russa, però màgicament evolucionats en pallassos contemporanis, un cap de cartell ambiciós per a un festival petit. Pel món, al veure festivals, doncs anem fent mes a mes aquesta tria selecta d'espectacles que poden venir, d'humor generalment universal, internacional, apte per a tots els públics i sempre amb aquesta voluntat de millorar el món. Aquesta no és l'última oportunitat per veure un dels millors pallassos del món. Dimitri Bogatirev també fa un curs intensiu de clown per a professionals que venen d'arreu de l'estat per seguir les seves classes.